bon dia a tothom. Prec per donar compte dels acords d'avui dia 9 de juny. En primer lloc, informar-los de l'aprovació per part del govern del Pla Anual de Cooperació al Desenvolupament per enguany, per al 2015. Pla que, òbviament, s'inscriu en el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament 2015-2018, per tant, és el primer d'aquest nou període. El Pla Director que vaig tenir l'oportunitat de presentar i fos aprovat per part del Parlament de Catalunya el 22 d'abril passat. I en síntesi, de manera molt sintètica, dir-vos que per aquest any 15, aquest Pla Anual de Cooperació, que està en aquella línia que ja he tingut l'oportunitat d'exposar en alguna altra ocasió, doncs té un canvi de tendència respecte a les polítiques relatives a la cooperació. Doncs informar-los que incorpora una convocatòria pública de subvencions per a la cooperació catalana amb una dotació pressupostària de 3,4 milions d'euros, que hi ha un compromís explícit i molt contrastable d'impuls a la coordinació i la coherència del conjunt de les polítiques públiques per al desenvolupament que poden tenir, evidentment dit amb tota la modèstia, perquè som un país petit i amb poca capacitat en aquest sentit de mobilitzar recursos, no? Però que poden tenir un impacte internacional, especialment en aquells països identificats, això és matèria del Pla Director, més d'ordre general, com a prioritaris pel que fa a la cooperació catalana, no? Hi ha un compromís també molt explícit de prioritzar molt tot allò que té a veure amb l'educació per al desenvolupament i contribuir, en la mesura que estigui a les nostres possibilitats, a fer una societat en aquest sentit més responsable i més compromesa, tant en l'eix nord com en l'eix sud, per entendre'ns, no? Compromesos també amb la recerca sobre desenvolupament, la incidència política i la comunicació, òbviament també en relació a tot allò que té a veure amb polítiques de transparència, de promoure que hi hagi polítiques de transparència i de rendició de comptes, i en l'avaluació conseqüent amb tot el que els descrivia, no? Els recordo simplement, i amb això concloc aquesta exposició, que el document del Pla Director estableix 13 països prioritaris, ho dic perquè aquesta convocatòria abraçarà aquests països que ara els esmentaré per a la cooperació catalana, d'acord també amb el propi sector de cooperació del nostre país, com no podria ser d'una altra manera, que són Bolívia, Colòmbia, El Salvador, l'Equador, Gàmbia, Guatemala, el Marroc, Mozambic, Nicaragua, Palestina, el Sàhara Occidental, el Senegal i Tunísia. Val a dir que el pressupost, perquè una cosa és, diguem-ne, la convocatòria de subvencions de 3,4 milions d'euros, però el pressupost de conjunt de l'acció del govern de la Generalitat en matèria de cooperació, d'ajut oficial al desenvolupament, és de 16,2 milions d'euros, si comptabilitzem totes les actuacions que du a terme el govern de la Generalitat des dels diferents departaments i les diferents àrees que tenen a veure, òbviament, amb el Pla Director de Cooperació i, per tant, en matèria de cooperació. Això representa un 14% més que el que vàrem destinar l'any passat, l'any 14. En segon lloc, informar-los també en aquest capítol de cooperació de l'autorització per part del Consell Executiu perquè l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament pugui signar un acord de col·laboració amb el Ministeri de la Governança Local del Desenvolupament i de la Gestió del Territori de la República del Senegal per al període 15-18 també, que permetrà consolidar, aquest és un, de fet és un conveni que completa un que ja va donar llum verd al propi govern ara fa uns pocs mesos enrere, que ha estat, diguem-ne, tramitant-se amb el govern del Senegal i que aquesta setmana formalitzarem a Senegal mateix, una mica també com a mostra de compromís amb aquest canvi de tendència que podem fer després d'haver endreçat, ho dic d'una manera molt col·loquial, però que s'entén, el que és i representa l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, que ens la vàrem trobar en una situació, com vostès saben, de molts compromisos assumits, molt més enllà del marge pressupostari que teníem, i per tant hem passat uns anys havent de resituar més en un context de menys disponibilitat pressupostària, d'haver resituat la pròpia funció de l'Agència Catalana de Cooperació, no? Per tant, hi ha aquest canvi de tendència que, a més,
diguem-ne, el visibilitzarem amb aquest acord que signarem aquesta setmana mateix al Senegal, doncs amb el govern del Senegal, i particularment doncs destinat a cooperació i a un planter d'organitzacions no governamentals d'origen català, doncs, que tenen presència en el Senegal, de fet, de fa ja molt de temps. No? En tercer lloc, informar-los en aquest terreny del que els diré ara és de col·laboració també a nivell internacional, però no en l'àmbit de la cooperació al desenvolupament, sinó en l'àmbit de la mobilitat laboral i de la política europea i de la formació, que és un memoràndum d'entesa amb l'estat de Baviera, que, com saben, és l'estat, de fet, més gran d'Alemanya en termes de producte interior brut i el segon en població, i hem establert doncs un memoràndum d'entesa, un espai de col·laboració de vocació permanent amb Baviera, que avui el govern simplement doncs ha aprovat la signatura, la formalització de la signatura d'aquest conveni amb l'estat de Baviera, que es formalitzarà en els propers dies. En un altre ordre de coses, el govern ha aprovat el decret pel qual es regula el registre del sector públic local de Catalunya. Aquest és un registre que té, òbviament, caràcter públic, on figuraran tots els ens locals catalans, els dependents i d'altres adscrits o que hi siguin vinculats. Aquesta mesura, de fet, té un doble propòsit, no? D'una banda, disposar d'informació permanent actualitzada que es correspongui amb la pròpia realitat del sector públic local del país, i de l'altra, recollir les darreres modificacions normatives sobre règim local i fer que la informació sigui més entenedora i de fàcil consulta, no? Òbviament, això també lliga amb la posada en marxa doncs, de la pròpia llei de la transparència, que va necessitant doncs, de mesures que van acompanyant el poder disposar de tota aquella informació necessària que ens exigeix la pròpia llei de la transparència, que ha d'estar en els propers temps, no? En les properes setmanes i mesos, a disposició de tothom qui ho vulgui consultar. Informar-los també, a part d'altres acords de govern que hi ha, que també estan relacionats amb la documentació que els hem distribuït, de l'acord del govern per interposar un recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional, recurs que ve com a conseqüència del dictamen emès pel Consell de Garanties Estatutàries, on va identificar el Consell de Garanties Estatutàries tot un conjunt de preceptes que considera clarament inconstitucionals de la llei espanyola dita, perquè on té bastants dubtes de que això sigui així, dita de racionalització del sector públic, que de fet amb aquesta etiqueta el que hi ha és subjacent doncs una clara operació, diguem-ne, de rebassar competències a la Generalitat de Catalunya, no? N'hi ha algunes que són clares i flagrants, que a més vulneren lleis espanyoles, com ho és l'Estatut d'Autonomia, en el cas, doncs, per exemple, del paper que se li atribueix al Butlletí Oficial de l'Estat, al marge i menys tenint el que diuen, reitero, lleis espanyoles en relació al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Poso aquest exemple, però n'hi ha d'altres, com el relatiu a la llicència federativa única, que saben que, a més, tot el món de l'esport doncs ha vindicat, no només a Catalunya, sinó arreu de l'estat espanyol, doncs, totes les inconveniències d'aquesta llicència federativa única per participar a qualsevol competició oficial, i que representa això, doncs, en un àmbit, per cert, vull recordar-ho, on el govern espanyol no té competències. O sigui, és una cosa realment sorprenent, no? I per tant, doncs, aborda aquesta, diguem-ne, aprofitant aquesta etiqueta d'una presumpta racionalització del sector públic, de fet el que fan és, jo crec que aquesta era una llei que s'havia dit de la recentralització, amb això serien més honestos a l'hora d'explicar i plantejar les coses, perquè de fet és el que fan, simplement doncs, procurar recentralitzar al marge, òbviament, de la distribució de competències que estableix la Constitució espanyola. De fet, el principi de competència, que els que coneixen doncs, el món del dret saben, és el que t'expliquen a la facultat a l'hora de donar compte de com estan distribuïdes les funcions i les responsabilitats en un estat compost, com ho és teòricament l'estat espanyol, que les coses es regeixen pel principi de competència, és a dir, qui és competent en una cosa és qui n'ha d'assumir les responsabilitats, ha estat substituït, de fet, i per tant això és clarament inconstitucional per al principi de jerarquia. N'hi ha uns que manen i els altres simplement a creure, no? Vulnerant, torno a dir, la distribució de funcions que atribueix
la Constitució espanyola. Per tant, aquí presentem un recurs davant del Tribunal Constitucional d'acord amb el que va dictaminar el Consell de Garanties Estatutàries. Hi ha altres acords que no m'entretindré, que estan referenciats en la documentació que els hem distribuït, informar-los del nomenament de la senyora Viviana Segura Cros com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada, i agrair, òbviament, els serveis prestats de la persona que havia ocupat la plaça fins ara, que ha demanat en el conseller Gordó ser rellevat per motius d'ordre personal. Els dono compte de tots aquests acords. Si hi ha preguntes per part de vostès, estic a la seva disposició. Sí, jo li volia preguntar o que ens valorés la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de desestimar la petició que havia fet l'advocat de l'Estat per allargar el termini de preinscripció pel tema del castellà. Bé, no crec que sigui massa original en la valoració que li faré, no? Però perquè ja ho hem dit en moltes ocasions respecte a moltes iniciatives que en aquest terreny pren el govern espanyol, no? Que és constatar que un cop més, malauradament, es posa de manifest que el govern espanyol practica una política, creiem clarament errònia, de judicialitzar tot allò que no li agrada i particularment allò relatiu a la llengua. I això és un error molt gran, perquè a més menys té el que hauria de cridar-li més l'atenció i que hauria de prestar més l'atenció per part de tothom. I jo crec que és així, excepte pel cas del govern espanyol, no? Que és el resultat d'una política lingüística a l'escola que dona, en termes pedagògics, uns resultats extraordinaris, tant pel que fa al coneixement del català com del castellà. No ens en cansarem mai de dir-ho i de recordar-ho, no? I que a més és una contribució neta a favor de la cohesió social al nostre país, que té una experiència de 3 dècades llargues que ha donat uns fruits extraordinaris, no? I no s'acaba d'entendre aquesta obstinació del govern espanyol de voler-se carregar la llengua catalana a Catalunya. Això no s'entén, i a més forçant de quina manera les interpretacions de les lleis, anant en contra de la pròpia jurisprudència que ha anat consolidant al llarg d'aquest temps diferents àmbits i diferents tribunals, i òbviament posant, diguem-ne, al servei d'un interès purament partidista, purament de part, tota la maquinària de l'Estat, no? El resultat és una mica aquest que veiem avui i que hem vist en altres ocasions, més enllà de quina sigui concretament la resolució en un cas o un altre dels tribunals, sinó simplement jo poso el focus i faig, diguem-ne, el comentari en relació a aquesta obstinació tan poc, diguem-ne, raonable, no? Tan, diguem-ho clar, fora de lloc, que d'una manera constant i permanent té el govern espanyol en contra de la llengua catalana i en contra de la immersió lingüística, que vol dir en contra de la cohesió social i de la garantia de coneixement del català i el castellà a les escoles del nostre país. Sí, vostè dirà. Jo li voldria demanar si hi podria haver canvis al govern d'aquí el 27S en funció del resultat de la consulta que fa Unió Democràtica, si creu que es pot mantenir la cohesió davant d'aquestes eleccions que es presentaran com un referèndum si els consellers acabessin defensant posicions diferenciades. No em correspon a mi fer aquesta valoració. Ja els ho vaig dir ara fa unes poques setmanes, també sobre una altra publicació. Es publiquen moltes coses, no? Vaig desmentir-ho aleshores, desmenteixo ara i a més reitero que no em correspon aquesta decisió sobre els canvis de govern, igual que de la convocatòria de la data d'eleccions, però en aquest cas, segons sí que s'hi ha pronunciat taxativament el propi president de la Generalitat, són prerrogatives del president de la Generalitat. Jo ara, qualsevol altra valoració, a part de, diguem-ne, de constatar que de comentaris hi ha en tots els sentits i que la meva suggerència és fer-hi un cas més que relatiu a tot això que es comenta, perquè després resulta que les coses no acaben de passar exactament i després no es passa comptes, diguem-ne, de tot allò que ha generat un gran rebombori. Simplement m'atreviria a dir a fer aquest comentari de manera complementària, no? Però no em correspon a mi fer una valoració en aquest sentit del que vostè em demanava, no? Sí, el portaveu... Un parell de preguntes sobre una mateixa
qüestió. M'agradaria que veurés el fet que la futura, la futura alcaldessa de Barcelona, de Colau, participarà, o ha dit que participaria a la manifestació del proper 11 de setembre a la Meridiana, i també que impulsarà, crec que ha dit, un compromís propi de Barcelona en tot el que és el procés sobiranista, ha dit ella concretament el procés constituent. Em comprendrà que li digui el que dic de fet sempre, no? I he dit en totes les circumstàncies i situacions, particularment com a portaveu del govern de la Generalitat, que és que respectem la posició de qualsevol alcalde i de qualsevol ajuntament que prengui en el sentit que sigui. Diguem-ne, nosaltres tenim, òbviament, uns programes i unes prioritats que són conegudes de tots vostès com a govern, no? Però des del punt de vista de què facin altres institucions, nosaltres expressem el nostre respecte i així sempre ens hem manifestat, no? Passem aquí a ja està, les cabines de ràdio, sembla ser que de moment està. Sí, jo volia insistir sobre aquest tema de diumenge vinent, de la votació que hi haurà a Unió Democràtica de Catalunya. Jo entenc molt bé que vostè, i menys del govern, es pronunciï sobre un altre partit i sobre el que està fent aquest partit polític. Però sí que és cert que hi ha tres consellers amb conselleries molt destacables i molt importants, la vicepresidència, la conselleria d'Interior, la conselleria d'Agricultura, que són d'Unió Democràtica. Sembla que aquestes tres conselleries, els representants d'aquestes conselleries, es decantarien per una posició, i ells sí que ho han explicat, o més o menys ho han explicat. La pregunta que li faig és, des del govern, tot això, fins a quin punt afecta el tarannà diari del govern? És a dir, ja sí que de partit polític no en vol parlar, però sí que en quant al govern, què afecta en aquests moments, doncs, una... No es pot dir crisi, perquè no n'hi ha, però sí que hi ha, doncs, un procés obert, doncs, que sembla ser que no és el mateix procés que hi ha hagut entre Convergència i Unió en els últims 25 o 30 anys. I sembla que aquest és diferent. I, per tant, per això li pregunto si això està afectant o no està afectant en el govern de Catalunya, que a la vegada voldria dir que ens afectaria una mica a tots. Gràcies. És evident que hi ha debats que en el món de la política, per definició, no són neutres, no? I per tant hi ha vasos comunicants en tots els sentits i en totes les direccions. Jo simplement expresso, ho he dit abans i ho reitero ara, que el govern en aquesta qüestió, com a govern, a més, no li correspon pronunciar-se. I a més, hi ha un debat intern que, de la mateixa manera que s'ha fet o que es fa en altres formacions polítiques, en el cas que semblant o diferent, però quan hi ha debats interns, vostès sempre em senten expressar-me en termes molt similars, no? Que és que s'han de respectar els debats interns quan estiguin fixades les posicions. Òbviament, és evident que les coses són del món de la política i el món de la política no és extern, òbviament també aquest govern, i per tant doncs ja se'n trauran les conclusions que s'hagin de treure, però no abans, i no volem interferir des del govern en cap debat dels que té cap formació política ni tampoc la d'Unió Democràtica, no? Això és el que els vull transmetre. Si em permet insistir, hi haurà un debat junt després d'aquesta consulta que formula diumenge Unió Democràtica de Catalunya. No és una cosa que també sincerament, perquè jo ja entenc el sentit de la seva pregunta, no? Però entenc també el sentit de la meva resposta. Si la nostra posició, que és la que mantenim en termes generals a tots els debats interns de tots els partits, mentre es produeixen aquests debats i no conclouen, és doncs, no hi ha res que pugui afectar en un sentit o en un altre aquest debat, comprendrà que, diguem-ne, que no pugui atendre la literalitat de la seva pregunta, perquè llavors m'estaria contradient a mi mateix, no? Què més? Doncs ho deixem aquí, si tot està clar. Passat dimecres, després de conèixer la pregunta, que no contradeia o que no era contrària de priori al procés polític obert en referència al procés sobiranista.
des del govern és neutre, que surti el sí o el no i que per tant no té cap incidència en la marxa del govern? Bueno, és que jo crec que... Jo desmenteixo la formació de la seva pregunta, que vostè m'ha fet de nou, perquè vostè devia estar present a la sessió de control com jo. Molt bé. Qui li va formular la pregunta li va dir, no li demano que vostè, diguem-ne, es pronunciï sobre la pregunta. Oi? Això va anar així. El que no val és que simplifiquem les coses i després ens creiem els titulars que generem, que són, a criteri meu, a vegades no del tot precisos. No? Era, vostès estan a favor de determinats, diguem-ne, valors? La resposta és que és molt evident, no? Però no era sobre la pregunta d'Unió, que el mateix interpel·lant en el president de la Generalitat, que era el senyor Iceta, ja li va dir que no li preguntava sobre la pregunta, sinó sobre uns determinats valors, no? I, evidentment, aquests valors formen part d'allò que ha inspirat aquest govern. De fet, és mandat del Parlament envers aquest govern, per exemple, en la declaració de sobirania. No? Allà hi havia el principi de legalitat, allà hi havia doncs, la idea del diàleg, allà hi havia el tema de formar part d'Europa, de la cohesió social, tot això està en la declaració de sobirania. No? Per tant, imagini's si té poc a veure això amb la pregunta d'Unió Democràtica. La pregunta d'Unió Democràtica és la que és, ja li he dit que el govern no interfereix, jo no em pronuncio ni en un sentit ni en un altre, només faltaria, no? Seria, diguem-ne, torno a dir, contradictori amb la pròpia posició i respecte a determinats atributs, doncs vaja, la resposta era òbvia perquè els compartim, de fet són mandats del propi Parlament per una gran majoria en el seu dia, poso aquest exemple de la relació de sobirania, però en podríem trobar de ben segur molts altres, no? Que expressen doncs aquest compromís en determinats valors. Però jo li pregaria que no faci aquesta associació de dir el president va dir que la pregunta... No, el president va pronunciar-se sobre clarament el que se li demanava que es pronunciés, que eren uns valors que evidentment són coincidents en una part de la pregunta, però que no era sobre la pregunta, sinó sobre aquells valors. Ara, si jugant amb les paraules volem fer dir a la gent coses que de fet no ha dit, llavors cadascú té, òbviament, la seva responsabilitat en explicar les coses, no? Però, per tant, i ara sí que li preguntaria a vostè, la pregunta en si d'Unió Democràtica contradiu o no els plantejaments del govern, ja dels plantejaments generals de diàleg i de màxima sobirania per Catalunya, que és el que sovint s'ha aprovat al Parlament de Catalunya, refereixo al procés sobiranista com està plantejat ara mateix. Jo li agraeixo que m'ho pregunti i entendrà de seguida la meva resposta, que és automàtica, que nosaltres com a govern no ens pronunciem en quelcom que és un debat intern d'un partit polític, com he explicat abans. No? És que és tan senzill com això. Sí, conseller, al final no hem nomenat el jutge Vidal pel director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, sinó Viviana Segura-Cros. Bueno, és que la primera part, diu, al final no heu, no han nomenat. Bueno, és que al final la formulació de la seva pregunta pressuposa que això era una decisió que estava en boga i li desmenteixo, no havia estat en cap plantejament en aquest sentit, no? De fet, bé, és evident que no té feina i segon li vam preguntar en una roda de premsa posterior precisament per aquest càrrec, anterior precisament per aquest càrrec, i va dir que si de cas ja es veuria, llavors no ho va desmentir. El qui no ho va desmentir? Que fos candidat a ocupar aquest càrrec. No recordo si vostè em va preguntar sobre aquest càrrec, però en qualsevol cas sí que li dic doncs que per aquest càrrec no estava en boga en cap moment o no ho ha estat en cap moment. Que, vaja, no sé, no recordo els temes precisos de la seva pregunta ni de la meva resposta, però que sí li puc dir és això que li dic. No? Que no vol dir que no estigui en boga, això sí, una col·laboració del senyor Vidal amb la Generalitat de Catalunya i particularment a través del Departament de Justícia, que, no, que és compatible una cosa amb l'altra, eh? No. Possiblement o probablement serà la nova alcaldessa de Barcelona a partir de dissabte, la senyora Ada Colau, ha dit avui en un acte Vimec que té intenció dissabte, un cop ser escollida alcaldessa, doncs, de reunir-se amb el president de la Generalitat. Volia preguntar doncs, si teníem més detalls d'aquesta trobada de com anirà. Merci. No, els detalls que tenim és el que se'ns ha comunicat des de l'Ajuntament, que és la visita al president de la Generalitat de la Corporació Municipal després de l'acte d'investidura que es durà a terme el dissabte mateix. De fet, el que s'ha vingut fent fins ara, sempre, almenys els que tenim
històric, no? Però sempre s'ha fet en aquest context i es farà amb tota la normalitat institucional i nosaltres la veritat és que celebrem que es mantingui aquesta tradició. Volia fer-li unes quantes preguntes. Una relacionada amb el tema de les escoles, el tema dels campaments d'estiu. Hi ha preocupació entre els pares per el tema del cas Dolot. Està previst que el govern o la part afectada pugui fer alguna cosa? Aquesta per una part. Després el tema... Vull fer alguna cosa respecte a què, perdoni. Amb el tema de l'afectació del nen de Dolot, que hi ha preocupació entre els pares de que això i té previst el govern a fer alguna cosa. Segona, relacionada amb el tema d'escoles. Aquest estiu permaneixeran obert alguns menjadors per als nens que tenen problemes econòmics a casa seva. I després hi ha l'última, amb el tema de la pregunta d'Unió Democràtica. És una afirmació que jo faig, però li faig la pregunta. Vostè sap perfectament que després del 15 la pregunta, la situació amb la Unió Democràtica no serà, passi el que passi, no serà la mateixa, la relació. Convergència ha parlat amb el sector sobiranista d'Unió, que últimament està molt actiu perquè puguin passar a Convergència. Començo per la darrera, simplement per diguem-ne, reafirmar-me el que he vingut dient fins ara, no? Per tant, no hi veig com a portaveu del govern. Jo tinc la doble condició també de dirigent de Convergència, però qui m'haig de seguir, em sembla que és obvi i és dir, per altra banda, doncs, en funció del portaveu del govern i amb aquests temes, com que a més és el que mantenir com a govern, el que és abans en temps, doncs, que no concorreu pels partits polítics, doncs, esperar que concorreguin i, òbviament, després, doncs, que correspongui per part del govern, si és que hi ha de ser. Respecte a la qüestió de la diftèria, valgui aquesta experiència que hem tingut tots plegats, doncs, per entendre encara millor, si no ho enteníem, jo crec que l'immensa majoria de la gent sí, la importància d'estar vacunats. La nostra recomanació com a govern és que la població estigui vacunada, particularment doncs, les criatures, no? S'ha vist i s'ha posat de manifest que aquelles criatures i aquells nens i nenes que estan vacunats doncs, no corren cap mena de perill. Diguem-ne, perquè a vegades hi ha hagut càrregues, diguem-ne, de tipus ideològic que han pogut fer discursos sobre la qüestió doncs, de les vacunes no? Que generen, vés a saber, no sé si hi ha una causa efecte o no, però que generen debats que després, quan veus com funcionen les coses, en el cas pràctic, te'n dones compte que és molt important estar vacunat. I aquesta crida la fem, no? L'ha fet el conseller de Salut, l'està fent el món sanitari, el nostre país, i evidentment, la mesura que això és així, la recomanació ens fa dir doncs, d'aquelles instàncies que depenen de la Generalitat de Catalunya, per exemple, de Carles Casals, respecte al que és aquest estiu, o si no vaig errat, hi ha unes trobades en aquests propers dies, hi ha una feina que ens ha explicat la pròpia consellera de Benestar sobre quin dispositiu
saber si si li va la galda. Va dintre del recurs que va presentar perquè queda delicte de desobediència, això ha incorporat aquestes declaracions. Volia saber si podria comentar perquè torna a treure aquesta carta, si hi ha hagut algun canvi sobre la declaració unilateral d'independència. No es descarta, perquè sempre és un tema que va sortint i no sé si s'ha comentat o hi ha algun canvi respecte. Bueno, perquè apareixen a vegades determinats temes, diguem-ne, és en funció també de les preguntes que es fan, no? I evidentment en el Correio de la Sera el president va fer una explicació de tipus, no perquè hi haguessin novetats, sinó perquè hi ha mitjans a nivell internacional que no estan tant al dia a dia com vostès, per raons òbvies, i que per tant, t'ho dic inclús, li dic, vaja, també per una certa experiència, si has de fer una mena d'explicació bàsica de tot el que... No és que hi hagi un factor nou, simplement que fas, clar, jo suposo que vostès això ja ho saben, doncs identificar i distingir, i sovint passa, no? I a més és raonable que passi, perquè amb un de fora que no està tan a sobre, doncs fa preguntes, diguem-ne, sobre la base d'un coneixement que és diferent del que tenen vostès, que estan més en el dia a dia i que ja donen per explicades coses, i per tant, com que ja les donen per explicades, no les repregunten, però potser un de fora, com que no té tan, diguem, interioritzat o no té coneixement tan precís, doncs fa un altre tipus de preguntes. Jo ho situaria en aquest context, eh? I respecte a aquest punt que em feia, perquè a mi m'ha semblat llegir, això deu ser una broma, continuo pensant, perquè em costa molt pensar que vostè hagi pres aquesta molèstia de demanar al jutge que entri a les parts del president de la Generalitat per regirar els calaixos per veure si troba la cuina o una cosa molt divertida. Vostè mira. Amb el tema de la dictèria, quan s'ha referit a mecanismes preventius, entenc que seria... Informar la gent sobre què vol dir vacunar-se, no? De fet, una vacuna sempre és per la seva naturalesa un mecanisme preventiu, no? No seria amb la informació a les famílies? No seria que es fos obligatori presentar el llibret de vacunacions en cas d'escolarització o casals? No, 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 i de fet en els comitets que es distribueixen, posem per cas des de la Secretaria de Joventut o diguem-ne tot allò que té a veure amb la gestió, ara parlo de cara als casals d'estiu, etc. Nosaltres demanem que es porti l'acreditació de les vacunes corresponents, no? I això es demana i és recomanable que es porti. A partir d'aquí nivell d'exigència legal, si el debat el fem en termes legalistes, doncs hi ha el marge que hi ha, però jo crec que el sentit comú i vista l'experiència doncs fa més que raonable que s'acrediti l'estat corrent de les vacunes, no? I així és tothom més tranquil, els uns i els altres, i tothom més tranquil, no és tan difícil això. I en aquest sentit reforçarem el que de fet ja veníem fent, eh? Si vostè mira, per exemple, els catàlegs informatius dels casals d'estiu que tutela la Generalitat, que es demana que s'estigui, que es porti el carnet de vacunació i que s'estigui corrent de les vacunacions. Això
Thank you.
gràcies.